Aquest és un projecte que s'emmarca en l'assignatura de morfologia i que han creat els alumnes de tercer curs de totes les especialitats. Aquesta exposició s'ha realitzat amb una col·lecció que pertany a José Luis Prada, que ha estat professor de l'Escola de Conservació i Restauració durant 26 anys. Llavors, constitueix una pràctica per als alumnes de tercer curs, però també alhora volem que serveixi com un homenatge a tota la trajectòria professional de José Luis a l'escola, que ha ajudat a formar tantes generacions de conservadors restauradors. És un projecte que es fonamenta en dos pilars clau. Un és l'aprenentatge col·laboratiu i l'altre la interdisciplinaritat. Aprenentatge col·laboratiu perquè els alumnes aprenen plegats, aprenen portant a la pràctica el projecte tots junts. Interdisciplinarietat, perquè és un projecte que l'hem creat amb l'ajuda de diferents professionals de diverses branques del coneixement. D'una banda, les ciències, la professora Rosa Dorní ens ha ajudat en aquest sentit, també professors de conservació i restauració, com la Sílvia Franch, i altres que ens han ajudat amb l'assessoria de, per exemple, com fer el marcatge de les peces, ens han dotat de material, han compartit instal·lacions perquè es pugui dur a terme aquesta pràctica. Sobretot comptant amb la col·laboració de José Luis Prada, que és el comissari d'honor, que ens ha ajudat a muntar tot el discurs entorn al que funciona aquesta exposició. Atenent els consells del nostre comissari d'honor, José Luis Prada, hem volgut crear un projecte didàctic que ens expliqui sobre el cicle geològic de les pedres, tot vinculant aquest coneixement amb la implicació que tenen en la construcció de patrimoni, en la construcció d'obres d'art i en la seva conservació i restauració. Nosaltres ens encarreguem de la vitrina de béns arqueològics, que tracta sobre un mosaic romà que es va trobar en un jaciment al Vallès, a Sant Cugat del Vallès. En la nostra vitrina tenim quatre prestatges i que a baix volíem posar els estrats del mosaic, quins morters componen aquest mosaic. També volem explicar les alteracions que ha patit aquest mosaic, que podria patir qualsevol altre mosaic també, i quin procés, quina intervenció s'ha fet per a la restauració d'aquest mosaic. I a dalt de tot volem posar aquesta peça, que és una peça que ja està restaurada i que s'hauria d'ajuntar amb altres peces que ja s'han consolidat també. Aplicant paral·loi amb una de les cares que no es veu, i després aquestes tantes resines potser van exposades, s'aplica un parell de capes o tres, depenent de la porositat de la roca que tenim, deixem assecar i farem el ciclatge. Vaig decidir primer fer unes per soldadura, però els materials que teníem no era possible, així que vaig pensar més fàcilment fer com un mecano. I aquí més o menys vaig fer aquesta maqueta, i llavors es tracta d'una guia on va a la peana amb tres filaments que fa com un trípode subjecte a la pedra. Aquests filaments tindran una silicona aquí i així no farà malbé la pedra. Una de les coses que ens va costar decidir va ser plantejar totes les pedres sobre un pla
i llavors veure les alçades en què anaven distribuïdes cada una. I bueno, després, una vegada situada, doncs vam mesurar i vam decidir unes a més distància, altres no. Consistit bàsicament en crear el grafisme de l'exposició, de les vitrines, encarregar-me d'estar corregint el que s'ha d'imprimir, el que s'ha d'exposar, i també m'he encarregat de fer lletres, fonts, buscar les tipografies que coincideixin amb les vitrines que estaven també a dalt, les petites, que hi hagi com una miqueta una connexió entre la vitrina gran i la vitrina petita. Fer quatre coses al fons, fer quatre coses també revisant i poc més. Degut a la situació de pandèmia actual que estem vivint i degut a que no podíem fer una gran inauguració, vam pensar que podríem realitzar una exposició virtual de tal manera que la gent pogués accedir a aquesta exposició que hem realitzat sense haver d'estar-hi presencialment. És per aquesta raó que vam triar 10 pedres, més o menys una o dues de cada tipus, que a través d'una aplicació de mòbil vam poder realitzar el seu 3D, de manera que tu quan entres a l'exposició virtual pots veure aquesta pedra en 360 graus. I a més, hem posat informació sobre la seva aplicació en l'art i les seves característiques de conservació i restauració. Però no només és una tasca on els alumnes aprenen coneixements, habilitats, sinó també és una pràctica que els confronta, els repta amb la realitat de portar a terme un projecte des del principi fins al final. El treball en equip, aprendre a posar-se d'acord, a respectar l'opinió dels altres i arribar a consensos, és sens dubte una de les competències que més valuoses els seran a la seva vida professional. Per tant, des d'aquí, des de l'escola, volem capacitar també els nostres alumnes en aquest sentit. Thank you.